referent a salut mental i drogodependències. Us presento tot seguit les ponents. La doctora Gemma Escudé Romeva lidera la línia de recerca de salut mental a l'àmbit penitenciari i justícia juvenil de Sant Joan de Déu dins del grup de recerca Consolidat Mèrit. És membre del grup de treball i recerca de dona i salut mental de la Societat Catalana de Psiquiatria i Salut Mental. A nivell assistencial, realitza la seva feina com a psicòloga actualment a la unitat hospitalària i de rehabilitació psiquiàtrica intensiva de Brians 2. Ha desenvolupat la seva tesi doctoral sobre les necessitats de la població atesa a les unitats psiquiàtriques penitenciàries de Catalunya. Com a investigadora, ha participat en múltiples estudis desenvolupats en el medi psiquiàtric penitenciari i ha liderat el Working Group Meeting Patients Needs and Quality of Life, representant Espanya en el projecte Cooperació Europeu Cost Towards, direm el meu anglès, en European Union Research Framework on Forensic Psychiatric Care, els anys 2013-2017. Seguidament, la Judit Deprés Molet és psicòloga del PSP de Sant Joan de Déu, als centres penitenciaris de Barràs i de Quatre Camins. I dins l'àmbit de justícia juvenil atén el programa ESMIA, al centre educatiu Tilès del Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Anteriorment, la senyora Deprés va desenvolupar gran part de la seva carrera en l'àmbit assistencial i de gestió a la major entitat d'atenció a la població penitenciària i a la comunitat, la Fundació Salut i Comunitat, com a directora de pisos terapèutics d'inserció penitenciària i de pisos per a persones amb patologia dual. També coordina un cercle de suport de cercles CAT per a persones perpetradores de violència sexual. Actualment està realitzant el postgrau de psicoteràpia feminista de la Universitat de Barcelona. Ha estat professora al grau de criminologia de la Universitat Pompeu Fabra i realitza docència al màster de psicopatologia i forense de la UIC. Seguidament, la Rosa Torres Barris és enginyera química per la Universitat Politècnica de Catalunya, especialitat en bioquímica, instructora acreditada en diversos programes de mindfulness centrats en la reducció de l'estrès, el treball en addiccions i en salut i compassió. És autora, coordinadora i professora del programa Mindfulness a la Fundació Universitària Martí Lomà i per a persones internes als centres penitenciaris de Catalunya des del 2017. És coordinadora i docent del postgrau d'implementació del Mindfulness als entorns educatius acreditat per la Universitat de Vic. I finalment, la doctora Aina Torrent i Casals és metgessa i actual directora de l'equip d'atenció primària penitenciària dins del Centre Penitenciari de Dones de Barràs, de Barcelona, des de l'agost d'aquest any 2024. Graduada en Medicina per la Universitat Pompeu Fabra, màster en Diagnòstic i Tractament de Malalties Infeccioses i cursant un màster en Nutrició i Salut. En el món penitenciari des de l'any 2019, treballant com a metgessa al Centre Penitenciari Brians 2. Bé, doncs, tot seguit, té la paraula la doctora. Hola, bon dia. Bueno, moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies també a l'Observatori, al Centre d'Estudis Jurídics i a la Secretaria per confiar-nos aquesta tasca. Bueno, nosaltres, aquest grup de treball és un grup bastant extens perquè tots som membres de Sant Joan de Déu, treballem a salut mental a l'àmbit penitenciari, molts des de fa 20 anys quasi, altres més jovenets. Bueno, tots ens hem anat, alguns d'ells s'han incorporat al llarg de la recerca i altres doncs, hem estat des de l'inici en aquest projecte. Jo us explicaré una part de la introducció, els objectius i una part dels aspectes metodològics vinculada directament als resultats que ja hem obtingut i la Judit us explicarà després les conclusions i les propostes. Bueno, així a moda general, per contextualitzar una mica doncs, l'encàrrec, no? Nosaltres vam fer una cerca bibliogràfica que us explicaré després, però hem agafat uns titulars per situar una mica què passa amb la dona, salut mental a presons. A nivell internacional, les revisions sistemàtiques apunten que el 80% de les dones empresonades tenen algun diagnòstic de salut mental i que la seva salut en general i el benestar és pitjor que el de la població general. També que les dones amb més diagnòstic de trastorns mentals es troben rebent mesures disciplinàries més severes, que això també és bonic identificar que en les diferents informes no coincidim amb la mirada. I també aquest tipus de sancions moltes vegades retraumatitzen i per tant generen encara més problemàtica de salut mental i de comportament.
que entre el 30 i el 60% tenen problemes de drogodependència i la part una mica més de la perspectiva de gènere és que la motivació del consum està més relacionada amb l'escapament de vivències traumàtiques, experiències traumàtiques, que no pas altres tipus de motivacions. Que totes les, tots els articles i els informes a nivell internacional i nacional enfoquen el fet d'haver d'assistir a les dones des d'una perspectiva feminista, interseccional, però sobretot des del no judici, i que a més la col·laboració i la integració del coneixement per part de tots els agents que treballem sobre la dona és imprescindible, perquè en som molts i les maregem bastant. Bueno, l'objectiu, els objectius... Els objectius generals que se'ns van carregar era, doncs, bàsicament, conèixer les necessitats d'atenció a les dones en salut mental i drogodependència, i els específics era descriure aquests problemes, també relacionar-los amb els aspectes delictius, valorar i identificar també totes aquelles qüestions de la salut mental i el benestar emocional i les drogodependències que es vinculen en dos processos més concrets, que és l'adaptació al medi i la reinserció a la societat, i també l'encàrrec final era elaborar propostes de millora. Doncs nosaltres vam considerar que necessitàvem diferents fonts d'informació per elaborar aquest informe, i llavors vam optar per aquestes 5 fonts d'informació: una recerca bibliogràfica extensa, les veus de les dones, les opinions dels i les professionals. El propi grup de treball ens vam considerar una font d'informació per la nostra experiència i expertesa, i les dades objectives i quantitatives que us presentarà la Judit. A partir d'aquestes 5 fonts d'informació vam extreure totes les necessitats que identificàvem en cada una d'aquestes fonts, que les vam convertir en propostes, i un cop teníem les propostes vam pensar que calia ponderar-les i prioritzar-les, és a dir, havia d'haver agents externs, que en aquest cas van ser 3 persones directives de Sant Joan de Déu que estan vinculades a l'àmbit penitenciari però no a aquest informe, que poguessin puntuar totes les propostes que els vam presentar en base a la rellevància que tenia aquella proposta i també en base a la susceptibilitat per dur-se a terme. Llavors, sobre la recerca bibliogràfica, vam fer una cerca exclusivament al PubMed, teníem 6 mesos, i això fa que tot hagués d'anar una mica accelerat. Vam fer una estratègia de cerca que vam incloure Correctional Facilities, Prisoners i Mental Health, i vam filtrar-ho per Female i també totes aquelles recerques i publicacions que fossin a partir de 2010. Van aparèixer 1.357 referències que vam estudiar i que vam acabar incloent 116 articles en la seva totalitat. I vam fer també una cerca de literatura gris, que pels que no esteu tan avançats en la recerca, són totes aquelles fonts d'informació que no estan publicades en articles i que no estan a les bases bibliogràfiques, sinó que són, doncs, bases documentals, webs de recursos, biblioteques de diferents organitzacions. Vam trobar 45 documents relacionats amb la temàtica de l'estudi i vam incloure 32. Tot això el que vam fer va ser configurar amb això la introducció que trobareu a l'informe. És una introducció molt extensa perquè forma part ja de la pròpia font d'informació inicial. Tot a cada un d'aquests apartats el teniu descrit i amb les referències més significatives. I també vam afegir els 2 puntets que veieu a baix dels models, és el model d'atenció a la salut mental i a les drogodependències, perquè si això no se sap, no es pot saber com treballar el medi i és una informació cabdal. De tot això vam extreure 49 necessitats identificades. Després, les veus de les dones, com us deia, van ser només 6 mesos. Això impossibilita la generació d'un projecte de recerca que passés per comitès d'ètica, etc. I, a més, ja s'estaven donant a terme 8 informes més sobre dones. Molts d'ells ja havien entrat al camp a entrevistar les dones, per tant, hi havia una saturació notable de l'accés a la dona. I, per tant, el que vam fer és que la Desiree Travert ens va cedir les seves entrevistes de la seva tesi doctoral que presentarà ben aviat, que és una tesi doctoral sobre l'anàlisi de les necessitats a través de les experiències de dones empresonades des d'una mirada de la cura de la salut i el benestar mental.
Es va entrevistar la Desiree 27 dones de Brianzo i de la UACPP. Són entrevistes molt extenses i nosaltres el que vam fer va ser demanar-li aquestes entrevistes i extreure tot allò que tingués a veure amb el procés d'adaptació, amb el procés de reinserció, amb la salut mental, el benestar emocional i els espais de malestar emocional, que són els punts que creiem que se'ns demanaven dintre d'aquest informe. I ara vam obtenir d'aquí un total de 18 necessitats. Us posem aquí 7 d'elles que ens semblen significatives, les trobareu totes en l'informe. Una de les coses més habituals és que les dones demanaven informació més clara i més concisa als professionals sobre el seu pla en general, també en l'entrada i en la sortida, que també identificava la importància d'ocupar el temps d'una manera significativa, que això també ens ha agradat molt escoltar a la senyora Elena Pérez ja referir-se a aquest tipus de canvis que s'han d'introduir. Després que per les dones el suport emocional i vital es troba a l'exterior, és a dir, es troba bàsicament en la família i en totes aquelles persones que són significatives, que expressaven notables temors respecte a la reinserció per als estigmes que pateixen les dones quan surten de presó, que les dones més vulnerables necessitaven més seguiment psicològic i atenció individualitzada i amb major freqüència. Això no només ho deien les dones vulnerables, també les dones que conviuen amb dones vulnerables i, per tant, era una observació molt habitual de les dones preses no vulnerables, que la limitació del contacte amb l'exterior afecta de manera significativa a les dones, però especialment a les mares, i que, a més, hi ha nombroses vivències estressants que nosaltres li hem posat l'etiqueta d'evitables perquè ens vam donar compte que hi ha moltes coses que passen a presó que es poden evitar i que redueixen l'estrès. I, per exemple, la manca d'informació sobre visites, els primers que ens posem en aquesta llista som els de salut mental, que a vegades marxem de la visita i no li diem a la dona quan la tornarem a veure, això no podria ser. La manca d'informació sobre sortides a l'exterior per visites mèdiques, que no els permet preparar-se, és a dir, coses que es podrien evitar, no? I després una manca de privacitat i d'intimitat que també incidien molt. Les opinions dels professionals, el que vam fer va ser elaborar un petit qüestionari en el que preguntàvem molt directament per les temàtiques que volíem conèixer i vam enviar-ho a 30 professionals, tant de l'àmbit de tractament com d'interior, com de l'ICS, també de drogodependències i entitats externes. D'aquests 30 qüestionaris, que vam donar molt poc temps perquè anàvem molt apurats de temps, vam rebre 22 respostes. I a partir d'aquí vam fer una aproximació qualitativa de totes les respostes i vam identificar 21 necessitats. La primera, que repeteixen tots els informes, és la necessitat de que els estigui, no?, que hi hagi un sistema de classificació per perfils i per vulnerabilitat, revisar el sistema sancionador, que amb l'Ares i el seu equip ja apunten d'una manera molt clara, la necessitat d'adaptar els departaments de sancionats i també de règim tancat, també el fet de que s'incideixi més en la seguretat relacional, les dones funcionen millor per vincle que per control i, per tant, és més important identificar una seguretat relacional que no tan masculinitzada com la que tenim, que també necessitaven més privacitat i més intimitat i que es garantís la comunicació i la coordinació en equips, que això també nosaltres incidim molt. Després, que existissin espais de reinserció intermedis, que la sortida, que també s'ha comentat, fos més progressiva, no?, per permetre adaptació. I després, també una altra de les reiteracions d'aquests informes és la necessitat de formació en perspectiva de gènere i en trauma. I el grup de treball, que som les persones que heu vist a l'inici, que totes estan aquí, que em fa molta il·lusió que estiguem tots aquí un altre cop, ens falta la Maria Sanz, que no ha pogut venir. El grup de treball, tots són professionals de l'àrea penitenciària de Sant Joan de Déu i som tant psiquiatres com psicòlegs, com infermeria, com teràpia ocupacional. Vam fer 15 reunions de treball. Les tres primeres vam identificar què ens passa a nosaltres a la pràctica diària des de cada una de les professions que intervenim i a partir d'aquí vam tenir 12 reunions de discussió per identificar quines són les necessitats que detectàvem i vam detectar un total de 35 necessitats, quasi totes respecte a nosaltres mateixos. I una és la detecció, l'avaluació i la intervenció en trauma, és imprescindible començar a pensar-hi, millorar la coordinació per les prescripcions, per les intervencions i per les derivacions. Sobre les dones prescriuen diferents professionals de primària, de drogodependències, de salut mental i no sempre van coordinades.
Les intervencions passa el mateix, afegint inclús les entitats externes, que pot ser que amb una dona treballin tres professionals sobre una agressió sexual, per exemple, cosa que és, hauria de revisar-se. Després, nosaltres com a professionals de la salut mental hem de fer una revisió exhaustiva dels diagnòstics, perquè diagnostiquem i no traiem diagnòstics, s'acumulen i les dones tenen una llista de diagnòstics que fa por i que moltes vegades són diagnòstics que no s'ajusten a la realitat i que s'ha de revisar. Que el registre també s'ha de revisar el registre de l'ECAP que fem, perquè moltes vegades parlem de trastorns, de clústers de personalitat, quan no s'ha explorat exactament la personalitat i això penalitza molt. Que cal abordar el consum des d'una la potencial presa de decisions i l'autonomia de les dones respecte a la seva salut mental. Després, abordar el consum des d'una perspectiva de gènere. Les dones no consumeixen de la mateixa manera que els homes i la gran part dels programes, no només nostres, en general, en el món, estan dissenyats per homes consumidors. I que cal abordar aquest consum així. Una revisió del risc-canvi. Ja fa molts anys, quan vam començar la Pepa Ramos i jo, i ens vam presentar el risc-canvi, ja vam parlar de què passa amb la salut mental, perquè penalitza moltíssim a les persones amb patologia psiquiàtrica el risc-canvi, però a més no té perspectiva de gènere i per tant aquí hem de començar també a veure si ha de ser una eina útil per a les dones, s'ha de revisar. I després potenciar intervenció grupal perquè les dones treballen millor en grup que individualment. I per tant, aquestes eren les necessitats més significatives. La Judit us començarà a presentar les dades i les conclusions. Gràcies. Bé, doncs com deia la Gemma, passo a comentar les dades. Hem extret les dades de dues fonts principals d'informació. Una són les dades d'atenció dels equips de salut mental, especialment de Brians-U Dones i l'atenció que fem al Centre de Dones de Barcelona. Les dades són de 2022 i de la primera franja del 2023, de gener a finals de maig. També hem pogut extreure dades un professional extern al projecte, no vinculat, del CIPCI, de totes les dones que estaven ateses també per salut mental. Bé, doncs per fer un resum d'algunes dades, que n'hi ha moltíssimes i que us invitem a poder revisar el projecte per poder entrar-vos més a totes les dades extretes, sí que destacar que al llarg del 2022 un 16% de la població atesa a la UHPP eren dones, un 27,8% del programa PCI eren dones. El PCP de Brians-U, que PCP és el programa ambulatori de salut mental, es van atendre a 162 dones, mentre que al centre penitenciari de dones es van atendre a 168, fent un total de 2.652 visites en el que és l'atenció de PCP. A la primera franja de 2023, un 10% de la UHPP eren dones, un 30% del PCI, 96 dones ateses a Brians-U i 99 a Batràs, significant un total de 1.717 visites. Us hem posat aquí una gràfica que es veu molt petita, em sembla, però parla de les altes de seguiment dels programes d'atenció i destaca principalment, amb un 40%, un canvi de centre, la qual cosa també més endavant us parlaré que es converteix en una necessitat. I també altes per llibertats definitives o provisionals. Destaca que hi ha molt poques altes clíniques, després en parlarem més endavant. La franja d'edat de les dones especialment és de 30 a 45 anys, tot i que igual si féssim ara l'anàlisi de dades veuríem un augment de les dones menors de 30 anys també. Bé, els equips de PCP estan composats per professionals de psiquiatria, psicologia, infermeria i a Brians-U tenen la sort també de tenir terapeuta ocupacional. Hem distribuït aquí el seguiment que fan les dones que tenem. Al voltant d'un 90% estan ateses per psiquiatria, d'un 47% per psicologia, al voltant d'un 40% per infermeria i un 20% per teràpia ocupacional. Els diagnòstics principals de les dones ateses, com podeu veure en la gràfica que us mostrem, és trastorn d'ansietat, toxicomania o trastorn d'ús de substàncies, trastorn de personalitat clúster B, que abans ja avançava la Gemma, que és una de les propostes que tenim de millora, trastorn depressiu. Sí que podem veure que hi ha molts pocs trastorns mentals severs versus a la població masculina, que hi ha una diferència significativa, i que us avanço, com podeu veure, que hi ha molt poc diagnòstic gairebé inexistent de trastorn d'estrès posttraumàtic. Al voltant del 56% de les dones tenen un diagnòstic secundari,
I són els mateixos diagnòstics gairebé, distoxicomania, trastorn d'ansietat, trastorn depressiu. Al voltant del 70% de les dones tenen un consum de substàncies que es pot considerar problemàtic i al voltant d'un 33% hem estimat que es troben en consum actiu al llarg de l'últim any des del moment que comencen l'atenció amb nosaltres. Respecte als psicofàrmacs, el 90% de les dones ateses per salut mental es troben en seguiment psicofarmacològic, sent els tractaments més habituals els medicaments antidepressius, ansiolítics, benzo i no benzodiazepínics. Respecte a les vivències traumàtiques, una dada significativa, si us en recordeu, hi havia molt poc diagnòstic de trastorn d'estrès posttraumàtic, però s'estima que al voltant del 74% de les dones ha viscut experiències d'esdeveniments traumàtics al llarg de la seva trajectòria vital, però això no vol dir que la resta no ho hagin fet, sinó que podem destacar que només un 10% diuen que no, la qual cosa ens fa pensar que sí que moltes l'hauran viscut, però no està significat en el moment on comencen el seguiment amb nosaltres. I les altres dones que estan aquí amb un 13 i un 1% són persones que no se'ls ha explorat si han viscut o no esdeveniments traumàtics i ens fa pensar que és molt probable que sí que ho hagin fet. De totes les dones, amb aquest 74% que sí que tenim evidència de vivències traumàtiques, un 50% presenta sintomatologia posttraumàtica. Hem fet un anàlisi de la tipologia delictiva de les dones que atenem i per poder veure si hi havia una correlació amb els diagnòstics de salut mental, veiem que repeteixen els mateixos diagnòstics els més prevalents, addicció, trastorn de personalitat clúster B, ansietat, i per tant extraiem que no hi ha una correlació significativa entre comissió delictiva, tipologia de comissió delictiva i diagnòstic. Respecte als expedients disciplinaris, afegim a la gran feina que han fet les companyes de la taula anterior, podem creuar les dades amb els diagnòstics de salut mental. Veiem que un 50% de les dones ateses per als nostres programes tenen expedients disciplinaris, un 28% en tenen de molt greus, sent els diagnòstics principals els mateixos, els més prevalents, que és trastorn d'ús de substàncies i trastorn d'ansietat. Hem detectat unes poques dones que tenen més de 7 expedients disciplinaris molt greus, les abans mencionades de major conflictivitat, per nosaltres no? Veiem aquí que tenen diagnòstics de trastorn de personalitat clúster B i trastorn d'ús de substàncies. Un 41% de les dones tenen expedients disciplinaris greus, amb els mateixos diagnòstics, i la dona que tenia més expedients disciplinaris tenia un trastorn d'ansietat. Com veieu, no hi ha trastorns mentals severs aquí. I per últim, un 13% de les dones amb expedients disciplinaris lleus sent els mateixos diagnòstics més prevalents. Vale. De totes les dades, que n'hi ha moltes més, hem detectat unes 35 necessitats i ara us explicaré les 7 principals o potser les 7 que tenen més rellevància després en les propostes. Al voltant del 60% de les dones ateses no havien estat prèviament en seguiment ni per equips de salut mental ni per equips d'addiccions. I a la vegada això també té relació amb que hi ha molt poques altes clíniques, la qual cosa, no vull avançar molt, però té a veure amb el context penitenciari i amb l'hostilitat que tenen les dones dins d'aquest context penitenciari. El gran gruix dels diagnòstics, com heu vist, no són trastorns mentals severs i per tant el tractament de l'acció és psicoterapèutic, mentre que veiem que només un 47% de les dones estan en seguiment per psicologia. Com avançava abans la Gemma, s'ha de revisar els criteris diagnòstics, especialment de trauma, com avaluar-ho i evidentment també com intervenir-hi. L'anàlisi funcional dels símptomes és molt important, abans dels diagnòstics especialment de trastorn de personalitat, tenint en compte que hem de veure més enllà del símptoma que apareix quan atenem a la dona i veure si hi ha una implicació longitudinal en ella, així com també poder comptar amb diferents fonts d'informació abans d'establir diagnòstics ferms. Hi ha menor prevalència de trastorns mentals severs, ja ho he repetit diverses vegades. Necessitat d'atendre i acompanyar aquelles dones que es troben en consum actiu és una realitat que tenim dins dels centres i per tant hem de poder generar esforços per generar un acompanyament especialitzat i amb perspectiva de gènere. I per últim, una altra vegada, la importància de treballar amb equip i de forma coordinada i consensuada amb tots els agents que intervenim amb les dones. Bé, doncs faré unes conclusions i després passaré a les propostes. En primer lloc, dic que hem assolit tots els objectius que ens hem plantejat i que abans us ha explicat la Gemma. Després,
no podem parlar de salut mental de les dones si no parlem de la perspectiva de gènere, dels factors inherents al gènere, com pot ser els rols de les dones en la societat, sent moltes vegades les persones encarregades de sostenir i d'acompanyar la família. I aquí parlem d'un quadruple estigma, que és un terme que hem inventat des del grup de treball, però que creiem que té molta rellevància. És a dir, les dones tenen molt més estigma que els homes privats de llibertat. Parlem d'un estigma personal, social, penal i també penitenciari, i no cal dir totes aquelles dones que tenen altres eixos d'opressió. Com més eixos d'opressió, més augmenta l'estigma, la qual cosa també té un impacte molt gran amb la vivència d'entrada a presó i després en el procés de reinserció d'aquestes dones. Com hem vist, hi ha una elevada prevalència de vivències traumàtiques, de dones amb consum de substàncies i de trastorns de l'estat d'ànim, amb menor prevalència de trastorns mentals severs. Tot i que no hem vist que hi havia una correlació significativa entre diagnòstics de salut mental i comissió delictiva, sí que veiem que el consum de substàncies i en especial la presència d'esdeveniments traumàtics actuen com a factors criminògens que augmenten el risc de reincidència, augmenten el risc de desadaptació dins del medi penitenciari i dificulten l'estada en el propi centre. Bé, veiem que els centres penitenciaris tenen una falta de perspectiva de gènere, que han estat creats per i pels homes, i que això es troba, com amb el que hem dit moltes vegades, amb la dificultat i la manca de classificació interior, així com amb l'hostilitat també arquitectònica que trobem i la falta de seguretat relacional. Parlàvem també de l'estrès evitable, és una de les conclusions que traiem, de coses molt quotidianes que podríem començar a implementar tots els i les professionals que treballem en el medi per generar més poder d'agència i reduir el malestar emocional de les dones. També, i no menys important, la importància de la maternitat i la salut mental perinatal. És un eix transversal, no només les dones que es troben amb els seus fills i filles en el departament de mares, sinó tenim estimat que al voltant del 80% de les dones són mares i el 70% tenen fills i filles menors d'edat. És un factor molt important i un factor de molt malestar emocional i que pot generar sintomatologia. Els sistemes de sancions, penalitzadors i no rehabilitadors en alguns casos. I ara sí, passo a les propostes. Hem dividit les propostes en quatre apartats, un parlant dels programes de salut mental i addiccions, fent èmfasis en tot el que nosaltres podem fer i que creiem que pot ser útil, els centres penitenciaris i els seus equips de tractament, els centres directius i la direcció general i aspectes formatius que creiem que haurien de ser transversals a tots els personals a tot el personal que treballa als centres. Hi ha moltes propostes, algunes ja les hem dit, però intentaré fer èmfasis en les més importants. Aquí ja estan classificades, com us ha explicat la Gemma, segons l'ordre de priorització que vam poder fer amb l'equip directiu del Parc Sanitari Sant Joan de Déu. Bé, en un primer moment, revisar el procediment de derivació als professionals de salut mental, valorant quins són els professionals que han de fer la primera acollida, si es pot avaluar quina sintomatologia pot atendre un professional primer o un altre. Potenciar la cooperació, i insisteixo en el consens, no només és coordinació, sinó que hem de consensuar els plans de treballs amb tots els agents que intervenim, incloent també les entitats externes, per no duplicar ni intervenir ni revictimitzar les dones. Intervenir sota la perspectiva de gènere interseccional, perquè això ens permetrà fer una intervenció de salut mental més eficaç, més eficient, i podem detectar i intervenir les necessitats de les dones. Revisar la codificació dels diagnòstics, com us he explicat, posaríem especial èmfasi en les experiències traumàtiques i en la revisió dels diagnòstics de trastorn de personalitat, especialment el trastorn límit de personalitat, que reben molt més les dones per ser dones i no tant perquè compleixen els criteris i perquè no fem una valoració longitudinal. Hem de poder informar de les visites, de la programació de les visites, per poder reforçar el poder d'agència i a la vegada creiem que pot garantir una continuïtat assistencial i una implicació en el seu propi procés terapèutic. Hem vist també que hi ha molts canvis de centre, especialment en les zones quan estan preventives, que es troben a Batràs i que després passen a Brians 1 o altres centres. Creiem que és important poder parlar de quin pla de treball s'estava fent en el centre d'origen perquè pugui donar-se continuïtat i així també perdre setmanes o mesos de discontinuïtat assistencial. Potenciar els recursos de transició a la llibertat, i aquí també creiem molt important que ens puguem implicar no només el programa de PCI, sinó també els professionals dels equips de salut mental. Avaluar i intervenir el trauma de forma transversal.
hem vist que les experiències traumàtiques generen un impacte transversal en les dones. Creiem que s'ha de poder continuar avaluant, intervenint i, a més, dir-vos breument que estem iniciant un projecte de trauma, dona i presó, que si després tenim temps us explicarem breument, però que dona resposta a aquesta necessitat i a aquesta proposta. Hem de poder intervenir activament des del desistiment delictiu, no només deixar-ho als professionals propis del Departament de Justícia, sinó que nosaltres també tenim un paper important, revisar el tractament farmacològic versus el terapèutic, el que us deia, no? Si el tractament de l'acció és psicoteràpia, doncs veure què està passant aquí. Revisar la configuració i distribució dels equips. Pensem que, per exemple, el fet que només un 47% de les dones estiguin ateses per psicologia no respon a que la resta no tingui necessitat, sinó que no tenim disponibilitat horària. Potenciar la realització de grups terapèutics, com ja us deia la Gemma. Treballar l'adherència al tractament. És important i, a més, hi ha altres factors que després diré en altres propostes, però que poden facilitar el TDO, que és com podem el tractament que es dona a les dones per garantir la seva adherència, i major facilitat per prescriure fàrmacs que s'incorporen al mercat i que hi ha dificultat que siguin en l'estoc dels centres. Respecte als centres penitenciaris i els seus equips, coses quotidianes que ja es fan, ens costa que s'estan fent, però que creiem que és important que es continuïn fent i que no passin desapercebudes, que és presentar-se i iniciar el vincle de tot l'equip de tractament amb les dones, si pot ser la primera setmana. Això redueix també l'estrès evitable que dèiem. Augmentar el seguiment i centrar-lo en les necessitats de les dones, no només fer-ho d'una forma protocolària, sinó atendre cada una de les dones i el que elles necessiten. Poder individualitzar els programes de tractament i, sobretot, poder incorporar la perspectiva de gènere interseccional en aquests. Incorporar el procés de reinserció des del primer moment d'arribada al centre, encara que no puguin, i en som conscients, iniciar cadena permissiva, però sí que plasmar objectius que puguin tenir el focus en la sortida. Fomentar eines i espais per donar veu a les dones. A vegades ens trobem amb sistemes infantilitzadors i paternalistes que treuen el poder de decisió i creiem que és molt important escoltar les seves necessitats i no només això, sinó que donar espais on se sentin que les seves veus són importants. Creiem que això ajudarà a una presa de decisions que després pot beneficiar el procés de reinserció. Reduir l'estrès evitable, poder explicar el rol i les funcions de cada professional i poder ajudar les dones a que siguin coneixedores dels seus drets i deures en el centre penitenciari. Incloure professionals de referència, que ja sabem que en alguns centres s'està fent, però que és important que la dona tingui una persona referenciada a la que poder acudir. Respecte als centres directius i la Direcció General d'Afers Penitenciaris, revisió del sistema de classificació interior, ho hem dit tots i totes, però realment creiem que és molt important, amb nuclis de convivència més petits i que puguin estar segons les necessitats, l'edat de les dones, la tipologia delictiva, si hi ha consum o no substàncies, les dones amb major vulnerabilitat, entre d'altres. Millora dels espais, que estem segurs que en el nou centre de dones que està previst hi haurà, però creiem que és important reduir l'hostilitat arquitectònica, fomentar la perspectiva de gènere, que hi hagi, estigui en compte la privacitat de les dones i a la vegada també que hi hagi major seguretat relacional. Revisar les ofertes laborals i formatives. És important que sortim dels estereotips i dels rols de gènere i puguem oferir formacions i activitats que siguin extrapolables a l'exterior i que puguin ser útils de cara al procés de reinserció de les dones que atenem, a poder ser que siguin titulacions convalidables i oficials. El mateix amb les activitats d'oci, trencant els estereotips de gènere i fomentant ocupació significativa. La revisió del sistema de sancions a les dones per poder potenciar la seguretat relacional. No vull repetir, però sí que vull afegir que és molt important que coneixem que les dones amb experiències traumàtiques, quan són sancionades i a vegades contingudes, pot haver-hi una revictimització de les experiències traumàtiques i pot ser un gran eix a tenir en compte de cara als processos sancionadors. La major coordinació i consens amb els equips, potenciar recursos intermedis de reinserció, estabilitzar en la mesura que sigui possible els equips de treball i en cas que hi hagi canvis no evitables, que es faci una presentació a la dona del nou professional i un bon traspàs de la informació, reduir l'estrès evitable, revisar el model d'atenció a les mares, és important i ja estem començant a fer feina també en aquesta línia, la importància del vincle terapèutic,
El potencial contacte amb l'exterior, insisteixo, no només és en l'inici de cadena permissiva, sinó en aquelles dones que són mares i que deixen els seus fills i filles menors d'edat, havent sigut les cuidadores principals. Creiem que hem de poder aproximar i millorar això, especialment amb les dones que són estrangeres i tenen els fills i filles en altres països. Dispensar medicació de la nit després de sopar, les estem donant molt aviat i creiem que això pot influir en la falta d'adherència al tractament. Anàlisis del risc canvi, afegint criteris dinàmics en perspectiva de gènere i criteris que siguin susceptibles al canvi i que no estigmatitzin, que no facin un cinquè estigma de les dones que tenen patologia de salut mental o experiències traumàtiques o consum de substàncies. I és important mantenir criteris de funcionament similars entre centres penitenciaris, ja que moltes vegades les pròpies dones expliquen que el sistema i el funcionament és molt diferent, la qual cosa complica també el procés d'adaptació en el nou centre, sent un factor d'estrès. Igual a l'oferta d'activitats i formacions de les dones que es troben en presons d'homes. És important també perquè a vegades veiem que hi ha un decalaix molt important amb aquestes ofertes. I per últim, les propostes de formació que serien transversals, com us he dit abans, a tots els professionals que tenem i que intervenim en el medi de l'execució penal. La formació en perspectiva de gènere i interseccional, que no ho hem posat però no és menys important. La formació en trauma i una atenció informada en el trauma, que vindria a ser, això parteix d'un model d'Anglaterra que té a veure amb que tots els agents que treballem siguem coneixedors de l'alta prevalença d'esdeveniments traumàtics de les dones que atenem i que siguem sensibles a aquesta realitat per evitar revictimitzar i augmentar la sintomatologia. És un model que parteix de quatre premisses, les quals són empatitzar, educar, empoderar i... Sí, educar, empatitzar, explicar i empoderar, disculpeu. I formació en la salut mental i benestar emocional, no només dels professionals que intervenim, sinó de tots els agents, i una formació en mediació de conflictes que té a veure amb el que les companyes de la taula anterior explicaven. Res, ja fins aquí, moltes gràcies. Bé, gràcies. Continua la següent ponent, Rosa Torres. Hola, bon dia. Em sent bé? Apreto, ara. Bé? Molt bé. Jo vinc de la Fundació Universitària Martí Lomà. Nosaltres hem portat el Mindfulness als centres penitenciaris. Vam començar el 2017 com a formiguetes, molt a poc i hem anat ampliant. Hem estat també com a entitat externa formant part de les TPS dels diferents centres i en una d'aquestes ens van demanar que féssim una mica de crida i que poséssim i exposéssim el que fem dins dels centres a la societat. Aleshores vam portar TV3 a Brians 2 i aquest és el vídeo. Sí? Vale. Estamos con una relajación para aterrizar. Estamos aquí. Hacemos una respiración profunda. Y al expirar vamos liberando todas las tensiones. Cada vez las sensaciones de bienestar. Aflojando todos los músculos. ¿Cómo hacemos la regulación emocional? ¿Os acordáis? Con la respiración. Mientras respiramos, os dais cuenta que vamos bajando nuestro nivel de intensidad. Cuando estamos enfadados, imagínate que del 1 al 10 estás en un 8. ¡Wow! En un 8 puedes descontrolar. Pero no tienes que dejar de estar enfadado, pero a lo mejor bajando a un 4 ya no pasa nada, tú sigues con tu vida. Sientes la emoción, pero no te controla. Estando aquí, me he dado cuenta que todo esto viene a raíz de que yo no controlaba mis pensamientos, mis impulsos, y aquí es lo que te enseñan a controlar tu mente. Aquí dentro, las teves preocupaciones son molt més grans. Lo que es una tonteria al carrer, aquí es fa enorme. I això t'ajuda molt a controlar, sobretot la ira, els nervis...
cuando nosotros tenemos un bucle obsesivo negativo que nos hace vivir mal, eso debemos pararlo. Es una forma de cuidarnos, es una forma de ser amables con nosotros. Des del Departament de Justícia el que hem vist és que aquestes pràctiques redueixen el nombre d'incidents, el nombre de conflictes, perquè són capaços de gestionar-ho des d'una altra posició que no des de la violència o des de l'emoció a flor de pell. No? Hacemos dos respiraciones profundas, empezando por los pies. Solo observamos. Observamos nuestros pies y las sensaciones que nos vayan llegando de nuestros pies. La meditació diària els canvia. El que et dona és aquest espai de silenci que t'ajuda a reconciliar-te amb tu mateix. I això és molt important aquí dins. Primero me tengo que perdonar a mí misma. Es la frase que yo aprendí de ella. Primero perdonamos a nosotros mismos y después ya ven los demás. El perdonar-te a tu mateix és molt complicat, molt difícil. Però a poc a poc es va treballant i jo espero que un dia arribi a poder perdonar-me a mi mateix. Nos calma la mente, nos ayuda a estar mejor. Soy joven, ¿no? Tengo 24 años y voy a rehacer mi vida, saldré como el ave fénix. Salir de las cenizas y convertirme en una persona que mi abuela se sienta orgullosa, que es mi sueño, que mi abuela se sienta orgullosa de mí. Con una relació... Perfecte. Doncs una mica és el context del que fem allà dins, val? I la presentació és per aquí? Sí? Bé, nosaltres fem un programa que es diu Mindfulness i Meditació, que és un programa que vam crear de manera molt personalitzada, entre cometes, dins del Mindfulness, i molt adient doncs, per la problemàtica de les persones que viuen sense llibertat. Persones internes, vaig començar a abrir ens dos, vaig començar, com us he dit, des de molt a poc a poquet, com una formigueta, però avui en dia estem a 6 centres penitenciaris, som 5 docents que estem fent aquest programa i que d'alguna manera és un programa que hem vist també la diferència, parlant avui de tot el tema de dones, la diferència que és fer-ho amb un grup d'homes i la diferència que és fer-ho amb un grup de dones. Una de les coses que hem vist principalment és que amb el grup de dones s'ha creat un vincle molt diferent. Un vincle entre elles i un vincle també amb nosaltres. No vol dir que no hi sigui amb els homes, eh? També ho hem aconseguit en molts llocs, però des del minut 1 ens en vam donar compte que realment treballar amb aquest grup de dones ens ho feia molt més fàcil. Aquest programa de 10 setmanes, és un programa d'intervenció psicoeducativa i són 10 setmanes perquè creiem realment que és important estar molt en contacte amb ells. Si vam començar fent proves de fer-ho més curt, més llarg, i hem vist que realment aquestes 10 setmanes són claus. És important per veure realment com van evolucionant i sobretot els canvis que fan quan comencen amb la pràctica diària i la integren a al seu dia a dia. La pràctica diària de la meditació. Ja sabem que la meditació tenim molts avals científics avui en dia i molts estudis que ens diuen no? Els beneficis de la meditació diària. I els veiem amb les persones internes. Sobretot perquè d'alguna manera els hi donem eines per poder millorar la seva gestió emocional, a millorar els seus nivells d'estrès i d'ansietat, a poder parar aquests bucles de pensaments obsessius
negatius que els porten a estats de molta ansietat i de molt estrès. I el més important, crec jo, és aquesta reconciliació amb un mateix. Des de la calma, des de l'amabilitat, des de l'autocompassió. Parlem molt d'autocompassió. Al principi els estranya molt parlar d'aquestes coses, però van entrant, i no us podeu imaginar com entren. Es parla d'amor, es parla de generositat, es parla de bondat, es parla de compassió, d'empatia, i realment és una necessitat, i ho hem vist. I amb dones, en especial. S'obren molt més quan confien en tu. Fomentem la confiança, la flexibilitat, perquè moltes vegades és important ser flexibles, i sobretot allà dins. I aquest sentit de la humanitat compartida, que d'alguna manera ens n'adonem que això entre ells ho parlen molt, que no som tan diferents. Encara que vinguem de mons diferents, de països diferents, de cultures i de religions diferents, a l'hora de veure que tots en comú tenim moltes coses, com és el patiment, perquè tots d'alguna manera hem patit, sigui d'una manera o d'una altra, tots hem tingut moments d'alegria, moments de coratge, moments de valentia, moments de por, de ràbia, de tristesa, i tot això ens fa que podem parlar del mateix. Allò que et passa a tu em passa a mi. I aquesta és una de les bases que hem creat aquest programa. Per tant, seguim. El contingut, així molt per damunt, us diré que comencem sempre amb tècniques de respiració, tècniques de relaxació, perquè en els moments que se sentin més accelerats les puguin fer. Ells ens ho diuen, no?, que al vespre, sobretot quan es tanquen el seu xabolo, pues els hi va molt bé poder fer aquestes tècniques. Portar l'atenció al cos, aprendre a escoltar el cos, aprendre a escoltar què els hi fa mal, què necessiten, com estan, quina emoció tenen en aquells moments, quin pensament està voltant pel seu cap. Això els ajuda molt a ser conscients, molt més conscients, i això porta a un autoconeixement que amb el dia a dia els ajuda molt. Respondre en comptes de reaccionar. Això és, treballem molt la reactivitat i d'alguna manera aquest parar, respirar, observar per poder respondre. Ajuda molt a no caure en aquests processos tan reactius. Parar aquests bucles de pensaments des de la meditació, des de la respiració conscient. L'art del perdó, ni diem l'art del perdó perquè és un art, per tots. El fet de perdonar-nos, perdonar i demanar perdó. Sempre comencem aquesta sessió demanant què us sembla que és més difícil, perdonar-se, perdonar o demanar perdó. I bé, en general, tots ens diuen perdonar-se a un mateix. Aleshores, aquest també és un treball que anem fent des de la meditació, des d'aquesta amabilitat cap a un mateix, augmentant sobretot aquest benestar i sabent que tots i cada un de nosaltres som sers humans, estem complerts, no ens falta res de sèrie, i que som valuosos. Per tant, comencem a aprendre a comunicar també de manera més conscient, amb una escolta més empàtica, i fem moltes dinàmiques amb aquest aspecte. I cultivar sobretot aquesta amabilitat, aquesta compassió cap a un mateix i després cap als altres, perquè és molt més fàcil, si tenim la copa plena, primer nosaltres, poder donar als altres. La metodologia que fem servir en aquest programa és, sempre comencem per una part teòrica, unes lectures que llegim, i després realitzem dinàmiques en grup. Fem exercicis, sobretot diàriament, sempre, la meditació quan comencem, a l'iniciar la classe.
exercicis de moviments conscients, fem taules de Qigong, que és una taula de moviments conscients molt suaus que practiquem i són fàcils d'aprendre. I després també portem tot el que és el diàleg a classe. És important aprofitar l'experiència i les reflexions que fan cadascú en cada tema que tractem. A vegades surten coses que són increïbles. I allà dins doncs, també tenim mestres que ens ensenyen moltes coses sobre aquest tema. Participem tots en aquests diàlegs. I hem de tenir en compte aquest igual a igual quan estem parlant i dialogant amb ells sobre temes de la vida i que a tots ens han tocat viure en algun moment. La pràctica, a l'acabar el curs, sempre els hi donem tot el que és la part teòrica amb un petit dossier perquè puguin anar-ho llegint i puguin anar recordant tot el que hem fet a classe. Els hi facilitem àudios que els educadors els hi baixen en els seus cascos, com diuen ells, el MP4, i així ens poden anar fent les meditacions guiades, sobretot els hi va molt bé abans d'anar a dormir. Molts d'ells han reduït els ansiolítics. Ens expliquen que s'han tret inclús medicacions de dormir, perquè amb la meditació els ajuda molt a poder agafar aquesta relaxació que necessiten per poder agafar un son que sigui bo, no? I que sobretot sigui sense tensió, que és molt important. També els hi passem moltes lectures perquè ens les demanen. Hi ha hagut lectures que realment han motivat moltíssim. I per tant, això també creiem que és important. Totes tenen que veure amb el que anem fent a classe. A part del programa de 10 setmanes, fem activitats com són aquests tallers de moviments conscients de Qigong, que també els fem puntuals a mòduls que se'ns demana, tallers de mindfulness per acompanyar en les addiccions, a la recuperació i sobretot a aquestes recaigudes. Aquests tallers de les addiccions ajudem amb unes dinàmiques que se'n diu el cercle viciós. És una dinàmica on es veu per on podem sortir d'aquest cercle viciós. Des d'aquesta mirada amable, des d'aquesta mirada compassiva i adonant-nos que quan escoltem el cos ens és molt més fàcil poder parar i poder reflexionar. També fem pràctiques setmanals de relaxació i meditació a mòdul de manera puntual. Són com càpsules que fem servir, per exemple, quan se'ns demana en situacions puntuals, el DERT, a infermeria, els DAES, i en alguns mòduls de manera puntual, igual que també fem acompanyament individual, quan així es requereix, en algun cas, que l'intern vol continuar amb la pràctica de la meditació i està en un moment molt vulnerable. Aleshores, fem aquest acompanyament individual des del mòdul. I els banys de bosc. Els banys de bosc són programades que fan interns que ja estan en permís i que han fet el nostre programa, la majoria. I aleshores fem aquesta integració dins de la natura, amb un bosc proper al centre penitenciari que estiguem. I és una dinàmica que els agrada moltíssim, fins al punt que realment s'emocionen molt quan surten del bosc, perquè el que fem és aquest respecte, aquesta amabilitat, portar-ho a la natura també, adonant-nos que estem rodejats d'arbres i de sers vius, que se'ls ha de respectar, i el fet de poder respectar un arbre i només acariciar-lo sense arrencar res, sense tocar res del seu lloc, perquè és natura i és algo realment que s'ha de respectar, també els ajuda això a traspolar-ho en altres moments de la seva vida i sobretot els ajuda molt a relaxar-se d'una altra manera, veient que també es pot fer sense necessitat d'estar en multitud, ni d'anar enlloc, ni de comprar res,
ni de gastar diners, sinó entrar a la natura i fer un passeig. A partir d'aquí, és totes les activitats perdona, que fem. Sí, sí, perdó, ja estem. Els testimonis, bueno, són, he fet alguns només que són més adients i que es repeteixen moltíssim, val? I per acabar, només dius que d'alguna manera portem això, portem des del 2017, amb aquest projecte, han passat més de 2.000 interns per les nostres activitats, que estem molt contents i volem continuar, i que mindfulness i la pràctica de la meditació està ajudant molt, sobretot en temes d'estrès i ansietat. Moltes gràcies. I per acabar, té la paraula la doctora Torrent, Aina. Hola. Vale. Bon dia a tothom. Jo sóc l'Aina, em presento, sóc la directora mèdica de bueno, EAPP Barcelona 2. Està situat dins el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona i us vinc a explicar en quin representació a l'equip una mica el que fem en el nostre dia a dia i sobretot centrant-nos en la taula del dia d'avui, doncs, en com enfoquem la salut mental i el tema de les drogodependències. Passarem per quatre punts molt ràpidament, un context, les particularitats de l'atenció primària, ens centrarem en el tema d'avui i traurem unes petites conclusions. Llavors ja per posar-nos en context. Les dones representen el 6,1% de la població penitenciària a Catalunya i han comès delictes en la seva majoria contra el patrimoni i l'ordre socioeconòmic, seguit per delictes contra la seguretat col·lectiva i de lluny per als homicidis. I entrant en el perfil habitual de dona que tenim al centre penitenciari, de dones en concret, la majoria són dones entre 25 i 29 anys, cada vegada amb tendències més joves. Ja ho ha dit la Judit, m'encanta perquè una mica ens solapem entre totes i la informació es va reiterant. Fins al 73 o el 80% són mares, estan en risc d'exclusió social, la gran majoria són víctimes de violència i també la majoria són de nacionalitat espanyola, malgrat hi ha un alt índex d'immigració. Les patologies més prevalents que nosaltres tenim registrades són el trastorn d'ansietat o estat ansiós, seguit per els trastorns de reflexió, que venen a ser temes de vista, i la depressió. I això ens vincula directament amb les característiques que es donen en tots els centres penitenciaris, que és una alta prevalència de patologies infeccioses, segurament relacionades també amb l'ús de drogues via parenteral, com poden ser, aquí he posat VHC, és hepatitis, hepatitis C, hepatitis B, però també VIH, i també la alta prevalència de la patologia mental. Només mencionant els tres diagnòstics més prevalents, ja veiem de què estem parlant una mica. Com a característiques del centre, el Centre Penitenciari de Dones de Barcelona es troba ubicat a Sant Martí, al barri de Barcelona. Té una ocupació aproximada d'unes 150 internes i acull l'únic departament de mares de Catalunya, on fins a 15 internes poden conviure amb els seus infants de 0 a 3 anys. Ja ho hem comentat, és un centre de preventives. I al ser un centre de preventives hi ha una alta variabilitat i afegeix una complexitat molt gran perquè venen de diferents procedències, poden venir de la comissaria, poden venir del jutjat, poden venir de l'aeroport, poden venir d'altres centres, poden presentar-se de forma voluntària. En ocasions també trobem dones sense llar que venen en condicions higièniques poc adequades, patologies cròniques aguditzades, persones amb una patologia crònica que no s'han controlat per desconeixement o per falta d'informació, usuaris de substàncies, segurament com a via d'escapament, però ja incidirem més tard, i hi ha malalties infeccioses, com ja hem comentat. Tot això fa que sigui un perfil de dona que hem d'atendre molt complex i que atenem des de l'atenció primària per un equip de tres professionals en medicina, tres en infermeria, una TCAI i una persona a la direcció, que ara mateix doncs, sóc jo. Aquest és el nucli dur, que diguéssim. Nosaltres fem l'atenció primària les 24 hores al dia, els 365 dies de l'any. Però, tot i això, teixim xarxa, tenim uns proveïdors externs, com pel tema de la salut mental, tenim psiquiatra, tenim psicòloga, tenim infermera, estan aquí la Cèlia, estan aquí la Judit, o sigui, tenim presència d'altres entitats,
tenim un odontòleg, tenim pediatria, ginecologia, totes aquestes persones, aquestes professionals, venen al centre o són derivades per tenir l'atenció especialitzada coberta. També tenim un conveni amb l'Hospital del Mar per als trasllats d'urgències i també els ingressos hospitalaris s'anirien a la unitat d'hospitalització penitenciària de Terrassa. Llavors, ja entrant en les particularitats de l'atenció primària, EAPP, he dit molt ràpid, soc de l'EAPP, però què vol dir EAPP? EAPP és l'equip d'atenció primària penitenciària i la nostra missió és garantir que l'atenció sanitària de les persones privades de llibertat sigui equivalent al que pugui rebre la resta de la població, en línia amb els valors de l'ICS. I com us preguntareu, com podem assolir això? Com podem aconseguir-ho? L'atenció primària dins i fora del món penitenciari és la porta d'entrada a l'atenció sanitària. Però nosaltres, jo m'atreviria a dir-vos que anem una mica més enllà. És a dir, una professional que estigui al CAP de Numància no és el mateix que una professional que està en el nostre centre. Per què? Perquè la nostra atenció és molt més integral. Nosaltres, quan tenim una pacient a davant, no podem valorar només únicament la seva patologia o la seva malaltia, o hem d'abordar una mica més tota la seva complexitat, les seves particularitats, les seves problemàtiques, perdoneu. I això ho aconseguim a través de la coordinació multidisciplinar. Nosaltres hi ha dies que ens trobem a consulta, que la pacient està molt angoixada i en lloc de dir, vale, et dono un diazepam, doncs potser hem d'anar a parlar amb el treballador social perquè no se li està gestionant un permís, o, és a dir, la nostra tasca és molt integral en aquest sentit. I ja passant a parlar de la salut mental en si i les drogodependències, m'agrada aquesta diapositiva tan colorida. Cada dona que entra al centre porta la seva motxilla, i la seva motxilla amb les seves càrregues. I ja ho hem dit, són dones joves, amb un perfil molt, molt vulnerable, víctimes de violències, tenen malalties infeccioses, hi ha barrera idiomàtica, tenen poca xarxa, estan separades dels seus fills, han patit història de traumes, d'abusos, és a dir, cadascuna, i he fet aquí puntets perquè cada una és un món diferent i amb una problemàtica diferent. I el tema del diagnòstic de la patologia mental, hi ha una incidència d'un 5%, hi ha 5 vegades més d'incidència de patologia mental dins de l'àmbit penitenciari que fora de l'àmbit penitenciari. I això també ho vinculem a la patologia dual, que ho he posat aquí en gris. La patologia dual venen a ser aquells episodis de psiquiàtrics aguts o no aguts, però secundaris al consum de drogues. Tot això ho hem de tenir en compte per treballar d'una manera concreta, amb un perfil concret. Com ho fem? Tenim uns programes des del programa de salut penitenciària, tenim definits uns programes que s'implanten a tots els centres, i aquí avui ens centrarem en aquests tres primers, en el programa d'atenció a la dona, d'atenció a la salut mental i el programa de reducció de danys. Si entrem en el primer, veiem que hi ha un subprograma d'atenció ginecològica, de planificació familiar i d'atenció a les futures mares. Però, i totes em sorprèn perquè totes aquí presents hem parlat del mateix, i és del vincle. Més enllà del problema, de la patologia que tingui o de la problemàtica que tinguem amb aquella pacient en aquell moment, hi ha un vincle que s'ha d'anar treballant, que s'ha d'anar teixint, i patologies molt diverses o problemàtiques molt diverses que hem d'anar acollint i hem d'anar treballant. I llavors, més enllà de l'atenció a la dona, jo la centraria més aviat en una atenció personalitzada i individualitzada. És a dir, ens ve una embarassada de 35 setmanes que no sap què passarà amb la seva filla, ens ve una usuària de drogues que no ha tingut accés a drogues en els últims, o ha estat a comissaria i amb uns síndromes d'abstinència brutals. És a dir, són molt tipus de perfil que ens obliguen a tenir actituds i conductes diferents en funció de qui l'estiguem atenent i qui sigui la persona que tenim a davant. Però ens tornem a centrar, al programa d'atenció. Tenim el programa d'atenció a la salut mental, també, i aquest està dirigit, l'objectiu es centra, bàsicament, en la detecció precoç i l'educació diagnòstica de patologies mentals des de l'equip d'atenció primària. Nosaltres, quan ens reunim
fem un intercanvi. Totes les professionals que treballen al centre podem fer un intercanvi, poden avaluar i poden dir: avui no l'he vist del tot bé aquesta senyora, que normalment actua d'aquesta manera i avui està diferent. I no cal que hi hagi un diagnòstic de ni res de base, simplement fer aquesta detecció precoç i dir: ep, potser ens surt una alarma. Que tenim, aquesta alarma aniria directament a la xarxa de salut mental de Sant Joan de Déu, i perquè tenim pràcticament els 5 dies de la setmana, garantim aquesta continuïtat assistencial. I ha sortit també el tema del compliment terapèutic. Des de farmàcia hi ha la TDO, que és el tractament directament observat. Nosaltres administrem matí, migdia i nit la medicació a les internes, la medicació psicotropa. No puc dir assegurar, però sí que ens interessa que el compliment terapèutic sigui el màxim possible. Després, també ho hem comentat a la taula anterior, de problemàtiques de s'amagar la medicació, perquè al final tot és un fruit, tot pot portar un intercanvi, no només la medicació, sinó també les cigarretes, és a dir, és una altra perspectiva molt diferent a la que nosaltres vivim en el nostre dia a dia. I per últim, els programes de reducció de danys. Els programes de reducció de danys estan destinats a aquelles persones que són consumidores però encara no estan en condicions d'abandonar l'abstinència. Llavors, què és el que nosaltres fem? Tenim dos programes, el programa de manteniment amb metadona, i l'objectiu és reduir el consum d'opioids, d'opiacis, d'opiacis i altres drogues il·legals, reduir el risc de sobredosis, reduir el risc de complicacions, reduir les infeccions, l'abstinència, entre d'altres. També tenim el programa d'intercanvi de xeringues, que és el PICS. I són aquelles pacients que són usuàries de drogues via parenteral i que el que busquen és prevenir la transmissió d'infeccions via parenteral, disminuir les conductes de risc i facilitar una mica l'accés a recursos. És a dir, nosaltres els facilitem els recursos per evitar una mica aquesta transmissió de malalties. Llavors, això, aquí tots aquests programes queden molt bonics, però després ens trobem això, una dona que és moltes altres coses que un programa, i una dona que ha d'estar al programa de reducció de danys, que ha d'estar en metadona i que ha d'estar salut mental i que té potser una patologia de base. És a dir, ens trobem un garbuix de problemàtiques, de conflictes o només de necessitats, que aquí és les professionals les que hem d'anar desentrellant un a un, i això no es necessita un perfil concret per poder una mica desenganxar tot això, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, amb aquesta diapo tan desordenada he volgut dir justament això, que la vida no és tot tan recta i que la pacient que ens trobem davant no és tan recta, és desordre, és estar vinculat amb tot arreu i fer moltes coses alhora. I com a conclusions, propostes, diem-li com vulgueu. M'agrada molt perquè crec que hem arribat a conclusions bastant similars sense haver-nos-ho dit, però cal respondre a les necessitats específiques de les dones. Què vull dir? Que l'atenció ha de ser especialitzada, que hem de tenir formació específica per tractar amb les pacients que tenim a davant. No me'n vaig més, però que és important veure que tots aquests programes estan focalitzades amb una mirada masculina i que la mirada masculina és la que fins ara ha sigut la que ho ha regit tot i s'ha treballat, ja ho heu dit, el sistema penitenciari està fet per a homes i nosaltres ens adaptem al que s'ha escrit i hi ha necessitats que no es poden cobrir. Hem definit la mirada de la maternitat. Què vull dir amb això? Més enllà de poder estar treballant, ara estem treballant en un programa de salut perinatal, però més enllà, per abordar una mica, protocolitzar una mica tot el que està escrit sobre embràs, sobre part, sobre postpart, però també es necessita una atenció especial a la mare. La mare, si hem parlat que el 80% de les internes són mares, hi ha d'haver una atenció especial a la mare. Les mares, quan la maternitat és l'eix, hi ha moltes pacients que la seva problemàtica és: no puc parlar amb el meu fill, o no tinc contacte, o la meva parella ha fet X. Llavors, hem d'anar molt més enllà amb l'atenció a les mares. Fomentar l'atenció individualitzada i personal, ja ho hem dit, nosaltres com a centre penitenciari de dones tenim
tenim molt poques internes, per tant tenim la possibilitat d'anar una per una i de veure quines són les necessitats de cada una, prioritzar quina és l'atenció que necessiten en aquell moment. I això, amb el treball en equip i assegurant una coordinació multidisciplinar i tot això que m'encanta perquè també ho ha dit la Judit, hem d'assegurar la comunicació. Entre tots els professionals tenim un focus conjunt i totes podem aportar coses diferents. Amb assegurar la xarxa entre centre, he volgut dir com que no només ens comuniquem dintre o ens hem de comunicar de forma efectiva dins de l'equip, sinó també amb la resta de professionals del centre, amb la resta de, amb la direcció del centre, amb la resta d'institucions, amb l'ICS, amb les gerències i tot això. Vull dir que realment hi ha una tasca de coordinació darrere bastant intensa. I amb el reforç de figures de continuïtat vull dir que realment l'atenció que reben a dins del centre ha de ser continuativa. No sé si és una paraula que m'acabo d'inventar, però vinc a dir que hi ha d'haver una continuïtat entre dins i fora. És a dir, estar dins un centre penitenciari no és estar en una bombolla i tenim la figura de la infermera d'enllaç, per exemple, que és una mica aquest vincle entre el món de penitenciari i el món de fora. Aquí al costat he posat, perquè em sembla un punt transversal, perspectiva integral i en clau de gènere. No, cap d'aquests punts s'entén si no tenim en compte que tot ha d'estar en una perspectiva concreta i ja s'ha parlat en diverses, bueno, ja ho han parlat totes. I no vull acabar perquè volia acabar això així com de manera més maca, que no tan així com exigint, que sembla una mica. I estàvem parlant amb la Noemí justament, que és una infermera que està aquí present, del meu equip, que ha sigut moltes vegades representant i seguirà sent representant del nostre equip, i pensàvem de posar en valor el que ja està fet. És a dir, tenim professionals, som un equip de 8 persones, però hi ha professionals que porten 38 anys al centre. O sigui, visibilitzar una mica la tasca que s'ha fet ja des de quan el món penitenciari era un altre món penitenciari, quan la problemàtica segurament era en alguns àmbits molt més intensa que la que tenim ara, i una mica visibilitzar la seva tasca, és que m'havia escrit moltes coses, però visibilitzar la seva tasca i que una mica els ciments que hi han construït i tota aquesta part que ja està feta, que ens serveixi com de base per seguir construint, per seguir prenent, per seguir creixent com a professionals, com a entitat, com a institucions, i una mica ja està. Que moltes gràcies per la visibilitat, moltes gràcies per estar aquí. I... Doncs gràcies. Ens hem passat una mica de temps, però obrim el torn de preguntes. Hola, bona tarda i bueno, gràcies a totes les ponents, les anteriors, ara per totes les aportacions. També felicitar-nos, no? Perquè finalment la perspectiva de gènere, la perspectiva de l'atenció amb cura, la perspectiva de que no és només allò racional, sinó que el cos s'ha de tenir en compte, no? Es col·loqui també dintre de les intervencions en centres penitenciaris. Jo fa uns anys vaig estar treballant amb un programa específic en tema de violències masclistes en les 4 presons de Catalunya. I aquest és un dels temes que veig que a Batràs sí que heu pogut, sí que heu definit, no? El que les dones que hi havia en situacions de violències masclistes. I llavors... ja en aquell moment, no? Doncs el tema de treballar des de la perspectiva del trauma i sobretot des de la perspectiva dels impactes de les violències masclistes en les dones sembla que és algo molt important. I llavors això ho volia lligar amb el tema que també heu plantejat sobre la continuïtat. Heu parlat del vincle, la necessitat d'establir un vincle per poder treballar, no? Això és el punt bàsic, diem-ne. Però també m'agradaria saber com està la perspectiva de la continuïtat de tots els programes, la continuïtat dels professionals, com està la continuïtat sobretot dels professionals de referència i després els lligams que es fan, no?, quan les dones surten de presó. Bueno, ja sé que és difícil, eh? Però
una mica com està això, no? Com està aquesta part. Voleu contestar? Bueno, jo crec que estem parlant... Com a molt la continuïtat des de salut mental... Exacte. Sí, ara sí. La continuïtat de salut mental... Està en vermell, eh? Sí? Ah. La continuïtat en salut mental nosaltres només la podem garantir a través del PCI, que és el pla de seguiment individualitzat, que, i si creiem, que a més forma part també d'altres propostes que també estan recollides en l'informe, que potser caldria que nosaltres com a entitats de Sant Joan de Déu de salut mental poguéssim tenir espais intermedis, és a dir, que un cop la dona està en llibertat tinguessin un petit seguiment amb nosaltres abans de, o paral·lelament a la vinculació al CESMA. Això és una de les coses, però tant amb homes com amb dones, és una de les realitats que nosaltres identifiquem importants, però és l'únic en relació a la continuïtat que puc manifestar. No sé si responc així, eh? No sé si pots ampliar una mica. Nosaltres a nivell de continuïtat, dins del centre està garantida, som 7. Si no és una, és l'altra. En sabem tots els noms. Qui està de metge avui? Perquè vull veure tal. O sigui, la continuïtat dins del centre hi és. I fora del centre és el que he comentat. Nosaltres, des de l'àmbit, sobretot en usuàries de drogues, sí que tenim la figura de la infermera d'enllaç que s'encarrega doncs, de vincular-se amb els diferents cas de la ciutat o d'on sigui. I llavors garantir que aquesta persona doncs, està aquí amb metadona 40, doncs, que segueixi la mateixa dosi perquè li hem pujat o li hem baixat. Això sí que ens comuniquem amb els centres de referència. Més o menys. No sé si t'hem respost entre totes. Alguna pregunta més? Hola. Moltes gràcies per les conclusions de la recerca i per el que heu fet, també a la Rosa, per aportar-nos les idees de Martí Olomà. Volia preguntar-li, heu fet molta referència a la idea aquesta de l'avaluació del trauma, si tenim alguna evidència internacional de la importància d'aquest tractament dins dels centres penitenciaris, si hem pensat fer alguna cosa relativa a aquesta qüestió. Merci. Dos qüestions, gràcies Jordi. Hi han dues qüestions. Una té a veure amb un estudi que abans ha mencionat la Judit que estem ja hem iniciat ara, que havíem d'haver-lo iniciat fa quasi un any, però s'ha de retrasar tot, que és el projecte Free Trauma, que potser vosaltres el Free amb Y, que és el cognom d'una dona que va lluitar molt per la situació de les persones empresonades i hem fet el joc de paraules i és el Free Trauma, per si veieu alguna referència. I és un projecte en el que fem una avaluació, hem fet un tamany mostral de totes les dones que hi ha i avaluarem a 124 dones que estan a la presó de dones i a Brians 1 que estan en seguiment amb salut mental. Es farà una primera avaluació que inclourà tant la presència d'experiències traumàtiques en la infància com en la vida adulta com a nivell institucional, que aquesta jo crec que és una de les novetats també que s'inclou i que és una recomanació internacional de com no, l'entrada a presó o en altres espais institucionals pot generar trauma. Això es farà, aquests seran les dones a les que avaluarem serà el grup experimental que li diem i tindrem tres grups control que seran també dones que estiguin a presó però no en seguiment i això aquí us demanarem col·laboració a moltes de les persones que treballeu en l'àmbit. També homes que estan en seguiment en salut mental a les presons, també serà un altre grup de comparació i farem un grup comparatiu amb dones que estan en seguiment en salut mental no en presó, és a dir, que estan als CESMAs vinculats a Sant Joan de Déu. I això ens farà una foto una mica molt que avaluarem moltes afectacions vinculades, eh? Avaluarem no només la vivència traumàtica sinó altres situacions de salut mental. I a partir d'aquí, amb algunes d'aquestes dones, en concret al voltant de 20, sí que havíem pensat en fer un tractament d'EMDR, d'intervenció, i fer un pre o un post. I en aquest sentit sí que és veritat que a nivell internacional jo crec que és bo que fem un matís. No totes les dones, les persones, perquè estem de trauma i presó, homes i dones hem de comptar, però dones en la seva gran majoria. Sí que és veritat que
tenir una experiència traumàtica no significa treballar el trauma. És a dir, no ens llancem tots ara a treballar traumes i a preguntar a les dones pel trauma i posar-nos a fer coses, perquè en realitat les dones tenen experiències traumàtiques, però no sempre s'ha d'intervenir en elles de manera incisiva, si això no els hi genera, no? Sí que s'ha de compartir, sí que s'ha de treballar des de l'àmbit que sempre treballem de la psicologia en diferents espais. Si creiem, que és una de les conclusions, i si no, bueno, que us comentava la Judit, que us explicava les 4 E's, no? Els espais informats en trauma són, és una línia, diguéssim, de coneixement, que no d'intervenció. Aquí estic mirant a l'Aida, perquè l'Aida està sent incorporada a la UIC de dones de Brianzú, però ella ha estat a Anglaterra molts anys, a presons, i si no, ella potser ens ho explicarà millor, però sí que és veritat que a les presons angleses es certifica que són espais informats en trauma. Això significa que tot el personal té coneixement de com tractar les persones que entren a presó. I això significa que no has de saber de trauma ni has de preguntar pel trauma, sinó que has de parlar i t'has de dirigir i t'has d'acostar d'una manera concreta a les persones que entren en espais tan hostils perquè han tingut vides hostils. Sant Joan de Déu té un petit programa que està posant en marxa ara, en el programa Sense Sostre, s'està començant a fer una guia per tal que les persones que treballen al carrer treballin amb informat del trauma. No cal ser un professional de la salut mental, és senzillament observar i acostar-se d'una manera diferent. I jo crec que en grans institucions com la presó no cal que tot sigui salut mental, perquè és el que, no, són els grans psiquiàtrics quasi, no, cada cop més. I en realitat, conforme les persones treballen mirant el trauma, sabent que aquelles persones han viscut situacions traumàtiques, se'ls atén d'una manera més cuidadosa. No cal parlar del trauma sempre. Sí, és... Doncs gràcies a les ponents, gràcies a totes vosaltres, i doncs aquí donem per finalitzada la taula.